Els saludem molt afectuosament des del camp municipal de la Romareda de Saragossa, quan a punt està de començar aquest partit corresponent a la final de la Copa de Sa Majestat el Rei entre el Futbol Club Barcelona i el Real Madrid. Per part del Barça, Urruti, Coechea, Sánchez, Miguel i Julio Alberto, Víctor, Gerardo, Carrasco, Schuster, Esteban, Maradona i Marcos. Per part del Real Madrid, Miguel Ángel, San José, Bonet, Camacho, Medgot, Gallego, Salguero, Ángel, Santillana, Estílique i Juanito. Aquí tenim al centre de la imatge el porter del Barça, Urruti, que ha estat dubte també amb l'alineació fins l'últim moment degut a que tenia unes molèsties a les amígdales. Aquí tenim a Maradona, l'entrada forta d'en Bonet, amb Maradona que continua, amb Medgot i falta contra el Madrid. En Maradona se n'ha sortit molt bé del marcatge d'en Bonet, en Medgot li ha donat una empenta i falta justament a la mateixa vora de l'àrea. Veieu la repetició d'aquestes 3 llesques que li han fet en Maradona, que ha caigut al límit de l'àrea frontal de l'àrea, i atenció perquè s'han preparat en viu, en directe, tant Schuster com Marcos com el mateix Maradona. Atenció perquè l'àrea, la falta és perillosa. En Maradona, en Schuster i en Marcos, els 3 homes que estan voltant la pilota. Ha picat Maradona molt petit cap amb Schuster, i llançament més bonic d'en Schuster, i quina bonica parada del porter Miguel Ángel. Ja tenim en Schuster enviant la pilota cap a Gerardo. Gerardo la puja, deixa endarrere a Santillana primer, a Bonet després, no ha pogut ja avançar, potser hi falta, indica el senyor García Carrión. Atenció, el Barça pot picar les provocacions de Bonet. Ara una falta d'Àngel a Maradona. S'acosten els jugadors també del Barça per recriminar amb el jugador madridista l'entrada, la forta entrada d'Àngel a Maradona, i l'àrbitre ha indicat ja falta. La patada d'Àngel ha estat clara. En Julio Alberto, el defensa, que es desmarca també. Esteban, Julio Alberto, aquí el tenim. Molt bé, en Maradona acaba de perdre una oportunitat. Vegi vostè com es queixa el mateix Maradona amb ell mateix. La passada d'en Julio Alberto, fenomenal, i en Maradona no ha pogut posar el peu. Schuster. Centrant molt bé a Maradona. En Maradona ja dins de l'àrea, atenció. I gol d'en Víctor! Gol d'en Víctor! Exactament al minut 32. En Víctor acaba de marcar el primer gol de la nit amb passada d'en Maradona. Vegin com aguanta perfectament la pilota. Envia endarrere i en Víctor ha marcat un gol sensacional. La jugada molt bonica d'en Maradona, quina visió del futbol, i quin golaç acaba de marcar en Víctor exactament al minut 32. Aquí tenim l'autor del gol. I aquí milers i milers de banderes barcelonistes i senyeres catalanes ondejant amb aquesta càlida nit aragonesa. Un golaç al que vam de veure a la Romareda. Ja tenim en Miguel i cap a Julio Alberto. Continua Julio Alberto, tingut el marca, té camp per endavant. Passada cap a Maradona, en Marcos també qui vol arribar, i en Maradona que toca, i la pilota que ha passat per sobre del travesser. L'ha picada molt intel·ligentment en Maradona. Esteban, enviant cap a Maradona. En Camacho que ha posat el peu. Ha posat el peu de mala manera en Camacho, a terra altra vegada en Maradona. Recordem que en Camacho ja té una targeta groga. En Sánchez és el capità del Barcelona, està protestant amb l'àrbitre, senyor García Carrión. Ara veuran la repetició. La llesca d'en Camacho i en Maradona per terra. Tot a punt ha començat ja el segon temps d'aquesta final de la Copa del Rei de futbol. En Schuster ja preparat per picar la falta. I el possible remat
Gerardo, Carrasco, Marcos i Maradona. Schuster, i a punt ha estat en Gallego, el jugador del Real Madrid, en posar la pilota dins de la seva pròpia xarxa. Gerardo, malament a Gerardo, i en Santillana acaba de marcar. Ha estat una errada terrible d'en Gerardo, i en Santillana al minut 5 acaba de marcar. En Schuster li ha pres molt bé la pilota amb en Camacho. Arrencant totalment en posició correcta Carrasco. Continua en Carrasco enviant cap a Maradona. Ha parat la pilota amb el peu, amb el pit Maradona. I es podia haver repetit quasi la mateixa jugada del gol de la primera part. Schuster. I gol! Però no val. Gol d'en Maradona, però no val. No val per Ursay d'en Maradona. En Maradona estava en posició antireglamentària. Anem a veure la repetició. Doncs la veritat és que no ho veig gaire clar. Arrencant correcte, Isidro, atenció, Isidro dins de l'àrea, ja no té angle de llançament a porta, i el Madrid acaba de perdre la gran oportunitat. En Schuster provocava la jugada, Carrasco veia perfectament com en Schuster s'anava desmarcant i li enviava perfectament la pilota. Julio Alberto. Té endavant en Salguero. Julio Alberto. Ha rematat amb Marcos i gol! Marcos, just al minut 45, acaba de marcar el gol que suposa la Copa de Sa Majestat el Rei pel Barça. Marcos, justament quan se complia el minut 45. Vegin vostès l'explosió d'alegria. Ha estat una centrada de Julio Alberto i Marcos, llançant-se acrobàticament, acaba d'aconseguir la Copa de Sa Majestat al Rei. Barcelona 2, Real Madrid 1. El Barça, senyores i senyors, amb aquest gol aconseguit per en Marcos, es proclama campió de la Copa del Rei. Ja passa un minut del temps reglamentari. Aquest gol aconseguit just al minut 45 suposa pel Barça el triomf número 20 amb la Copa d'Espanya. I en aquest instant s'ha acabat el partit. L'alegria és inenarrable a l'estadi municipal de la Romareda de Saragossa. El Barcelona, senyores i senyors, acaba d'aconseguir la Copa de Sa Majestat al Rei. Ha estat un triomf aconseguit treballant molt, amb una segona part en la que el Barcelona ha estat pràcticament dominat, amb un gol entregat per en Gerardo i aprofitat per en Santillana, però aquesta passada de Julio Alberto amb un golaç, perquè així ho hem de dir-ho, del jugador Marcos. Meravellós gol de Marcos i els jugadors blaugrana, Julio Alberto, Urruti i Schuster s'han anat cap a l'alegria de dia que està plena de gom a gom per aficionats blaugrana, i això és un esclat de joia increïble. Aquest és el moment que el rei Juan Carlos entrega a Sánchez la Copa de Campió d'Espanya. En Sánchez l'aixeca i les banderes blaugranes, les senyeres catalanes, ondegen amb aquesta càlida nit de Saragossa. Aquí tenim, efectivament, ara veiem ja també amb en Jordi Pujol, el president de la Generalitat, que ha estat veient el partit junt amb en José Luis Núñez, que no pot evitar que unes llàgrimes li rellisquin per la cara. L'emoció, com poden comprendre, senyores i senyors espectadors de Televisió Espanyola a Catalunya, és impressionant aquí a la Romareda. I aquí l'eufòria a la graderia on es trobava aquesta zona per Urruti i el president Núñez fent gestos d'alegria, enviant petons a l'aire, posant-se la mans del cap, perquè això ha estat un triomf increïble, plorant de joia. L'emoció aquí és indescriptible.
Estan cridant Núñez, Núñez, Núñez en aquest moment i els jugadors mentrestant continuen oferint. Veiem Schuster abraçat a un afeccionat. Veiem Casals, Gaspar, Parera, tota la directiva del Barça i ara altre cop aquesta passió que ha acompanyat l'equip fins a Saragossa i ara se'n van al triomf cap a casa.